El 30 de novembre del 2000 es va presentar als mitjans al Centre de Mediació de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa, CEMICAT, el primer nascut al si d'un col·legi d'advocats de tot l'Estat. Actualment n'hi ha 10 a Catalunya i una vintena a Espanya, i és que l'Administració de Justícia aposta per aquesta via pacífica i alternativa per resoldre conflictes cada vegada més. És una oportunitat per aconseguir un acord entre persones que han de seguir relacionant-se en el futur, famílies, veïns o empreses. Moltes vegades es tracta únicament de restablir el diàleg. A vegades un petit malentès fa que les parts es posicionin en el conflicte i no siguin capaços de resoldre'l. I a vegades, amb l'ajuda d'un mediador que reformula les posicions de les parts amb una escolta activa, a vegades es desbloquegen i quan les parts tornen a recuperar la comunicació, el conflicte es pot resoldre. En els darrers 3 anys, el CEMICAT ha atès 1.034 consultes, de les quals 507 han acabat en sol·licituds efectives de mediació. El 75% són assumptes derivats dels jutjats de família, separacions o divorcis. Normalment, els conflictes que entren són molt per demanar guardes i custòdies compartides. L'altre 25% dels casos són temes civils, principalment veïnals. També s'acut a la mediació per herències, règims de visites entre avis i nets i darrerament per temes de mediació mercantil. Si hi ha acord, l'assumpte es resol sense arribar als tribunals ràpidament en unes 6 setmanes i sense fer publicitat del conflicte perquè la confidencialitat està garantida. Les persones que tenen dret a la justícia gratuïta també poden demanar aquest servei sense abonar els honoraris d'aquests professionals. Si no, costa 40 euros per persona i sessió més IVA. Jordi Ballart ha estat escollit el candidat del PSC per a les properes eleccions municipals. Els socialistes han celebrat una assemblea extraordinària que ha servit per proclamar l'alcaldable pels comicis a la ciutat el 2015. Els exalcaldes de Terrassa, Manel Royes i Pere Navarro, han donat suport a la candidatura de Ballart, que era l'única que s'havia presentat per encapçalar la llista del PSC. En el seu discurs, Ballart s'ha mostrat agraït i convençut de poder guanyar les eleccions municipals. Som tan diversos, plurals i contradictoris com el país, i malgrat tot estem units. És a dir, hi ha moltes més coses que ens uneixen que no pas les que ens podrien separar. Companyes i companys, aquests som nosaltres, les dones i els homes del PSC de Terrassa, a l'any 2014. Ballart ha estat escollit per 222 vots a favor, cap abstenció i cap vot en contra, en una votació en què hi han participat tant militants com simpatitzants del partit i que per primer cop ha estat oberta a tota la ciutadania. M'impressiona i vull que no em deixi d'impressionar mai, que penseu que sóc la persona que millor pot encapçalar la candidatura del nostre partit a les properes eleccions municipals. En causa el mateix efecte que el fet d'haver estat escollit alcalde ara fa un any, el desembre del 2012. Agraïment, respecte i responsabilitat. No ens hem de deixar arrossegar ni posar nerviosos per aquells que estan tot el dia fent campanya i omplint-se la boca amb tot el que suposadament fan per la ciutat, amb totes les grans idees que ens volen vendre i que ells mateixos obliden una setmana després. Abans de les municipals, el PSC treballa per les eleccions europees que s'han de celebrar el 25 de maig d'aquest 2014. Som el partit clarament majoritari. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte la seva assemblea anual ordinària al Casal Cívic de Can Aurell. En la reunió s'han aprovat les principals línies de treball de cara al 2014 amb les que treballarà la Federació. L'assemblea també ha servit per escollir una nova junta que passa a estar formada per 10 associacions de veïns. Hi ha hagut canvis a la secretaria i a les vicepresidències, però la resta de càrrecs segueixen fent les mateixes funcions. A fer un treball de continuïtat en l'estratègia de línia de treball que es va dissenyar i que es va acordar en l'anterior assemblea, i l'objectiu és tornar a seguir profunditat en el compromís del moviment veïnal des de la seva autonomia, la seva capacitat per fer coses, per intervenir en les accions que corresponen a la ciutat que afecten al veïnat. Durant l'assemblea s'han presentat 3 resolucions que tenen a veure amb la ciutat. La primera ha fet referència a la construcció del pàrquing a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, la segona a la sanitat i la tercera a la reforma de l'administració local.
varios elementos importantes que trascendentales en esta ciudad se tienen que tomar, que tienen que haber cambios en los próximos dos años. Una es todo lo que es la cuestión de movilidad y transporte público, y el otro es la política del agua, es decir, de aquí al 2016 habrá un cambio en cómo se gestiona el agua, porque acaba la concesión a mina, y hay todo un debate. Y ahí nosotros estaremos, ya estamos participando y nos estamos implicando en ese debate, en cuál ha de ser, para Terrassa, cuál ha de ser la gestión más adecuada. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha organitzat diverses ponències amb l'objectiu de convidar la ciutadania a tenir més pes polític i decisori. La primera serà aquest dimarts, dia 8 d'abril, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. Terrassa ha celebrat un any més el Dia Mundial de la Salut. La jornada ha començat amb una caminada, una bicicletada i una marxa nòrdica amb destinació final a Torrebonica, que ha tornat a ser, per segon any consecutiu, l'espai que ha acollit la commemoració. Al llarg del matí s'han fet diverses activitats adreçades a persones de totes les edats. N'hi ha hagut d'esportives, musicals, teatrals, però també de culinàries, amb una xocolatada popular i un dinar solidari. Més enllà de la vessant lúdica, també s'ha volgut reflexionar sobre el moment actual que viu la sanitat, les principals mancances i els darrers avenços. Enguany, el Dia Mundial de la Salut ha anat dedicat a les malalties que es poden transmetre per la picada de determinats insectes. Ens podria semblar que ens queda lluny, però no ens queda lluny, perquè precisament l'afluència d'immigració que va i ve s'ha vist, doncs, que hi ha una importància molt en aquestes malalties, com és el paludisme, el dengue, i aquest any aquest és el missatge. Ajudem a la gent a reclamar les deficiències que pot tindre la sanitat, des de les llistes d'espera, si no et donen hora, que si la llista està tancada, vull dir, tot aquest tipus de situacions. Hi ha molta gent gran que no té els coneixements o s'estureixen una miqueta, doncs nosaltres els acompanyem. La jornada ha comptat amb la participació de diverses entitats que s'han sumat de forma voluntària a aquesta iniciativa amb l'objectiu de promoure la prevenció i els hàbits de vida saludables. Unim forces, salut, gent gran, socors, infància, gent gran, pues, bueno, per commemorar aquest dia i sobretot per donar uns consells de vida saludable. El Dia Mundial de la Salut a Torrebonica ha comptat amb una gran afluència de gent disposada a participar de totes les activitats proposades. Una vegada més, els ciutadans de Terrassa han demostrat la seva solidaritat. L'Auditori Municipal ha acollit aquest diumenge la festa benèfica transversal Una oportunitat per a Ainhoa. L'Ainhoa és una nena de 3 anys que pateix retard mental, epilèpsia, problemes de deglució i una malaltia no diagnosticada que li impedeix l'aprenentatge. L'objectiu d'aquesta festa ha estat donar suport a les teràpies que la nena necessita els propers 2 anys, logopèdia, sociologia i teràpia intensiva d'integració sensorial, totes elles valorades en 15.700 euros, un preu que la família no pot pagar. Per això s'ha creat un compte a la Caixa, al que tothom qui vulgui pot fer un ingrés indicant el concepte Una oportunitat per a Ainhoa. Fins ara ja s'han recaudat més de 6.000 euros. L'Auditori Municipal ha celebrat un conjunt d'activitats per a tots els públics. Espectacles de màgia, de folklore, flamenc, teatre infantil, un cabaret literari i concerts pels més joves. El preu de les entrades s'ha destinat també a la causa, demostrant d'aquesta manera la participació més activa de les entitats i artistes de la ciutat. Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, també ha participat en l'esdeveniment. La segona vida de la roba, emergència o futur. Aquest és el títol de la jornada que ha acollit el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa. En les primeres sessions s'ha comptat amb les ponències de Josep Maria Benaul i Enric Carrera, que han parlat sobre la industrialització de Catalunya i els reptes de sostenibilitat al sector tèxtil. Ja a la segona part, els assistents han pogut escoltar un debat referent a la responsabilitat, la creació i el negoci. La societat cada vegada és més conscient que hi ha uns recursos que s'acaben i que, per tant, s'han de buscar alternatives i també manera de reutilitzar-los. Però futur també, perquè per poder reutilitzar i per poder reprocessar totes aquestes coses calen unes indústries que ho facin i calen unes maneres econòmicament viables de fer-ho. Recuperar tot aquell bagatge que els nostres avantpassats han reportat, doncs, mitjançant la memòria o mitjançant la seva documentació, on es demostra
doncs, que hi havia una estratègia social de reutilització de tots els béns que s'utilitzaven. No? En aquest cas ho hem centralitzat a la part de la roba. El president del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, Manel Márquez, ha destacat la importància de la cooperació entre les entitats per tirar endavant un projecte com aquest. Si volem generar sinergies, volem generar activitat conjunta, volem generar doncs, nous valors, un d'aquests justament és la cooperació. I la cooperació entre el Centre d'Estudis Històrics, el Museu Tèxtil, el mateix arxiu i l'administració crec que és fonamental en aquest moment. La jornada al Museu Tèxtil també ha comptat amb una exposició muntada per l'ocasió sobre la segona vida de la roba. L'equip femení del Club Deportiu Terrassa ha perdut la categoria, un fet insòlit en aquesta entitat centenària. La temporada vinent jugarà a la primera divisió. Els pitjors pronòstics s'han complert i l'empat a 1 d'aquest diumenge amb el tennis ha precipitat el descens. Les de les Pedritges estaven obligades a guanyar els dos partits que els quedaven a la Lliga i esperar precisament que les càntabres perdessin els dos, una carambola que no s'ha produït. Llàgrimes i cares llargues al final del partit perquè segueixen el camí del masculí la temporada passada, però també d'optimisme per recuperar la categoria el més aviat possible. Creo que ya venimos arrastrando la condena desde la primera etapa de la Liga, ¿no? Que hemos regalado muchos partidos. El equipo tiene un compromiso impecable, una actitud bárbara. Como dijimos nosotros, estemos o no estemos nosotros, queremos a estas mismas jugadoras aquí en la cancha, que sean ellas el motor del renacimiento de este club, ¿no? A nivel personal, em poso tot el pes a l'esquena. Potser ara també és quan valores tot el que havies tingut i ara pues, te n'adones d'algú difícil que és arribar a estar dalt. Ara toca pensar en treballar des de la base i en tornar a pujar aquest equip que jo crec que val molt. I aquest any ens ha tocat això, i la veritat és que és una decepció molt important perquè no mai havia viscut jo com a directiu els anys que porto al club aquesta situació, però jo estic convençut que aquest grup de jove de noies posarà en l'equip on es mereix un altre cop segur. El partit no ha començat bé per al Club Deportiu Terrassa, que ha vist com el tennis s'avançava als 5 minuts i un quart d'hora més tard, Chantal Giné desaprofitava un penal estroc. Ja en el segon temps, en el sisè penal córner, Júlia Pons ha donat esperances al seu equip amb el gol de l'empat, però el segon ja no ha arribat, tot i disposar-ne d'ocasions clares fins al final. Diumenge, el Club Deportiu Terrassa tancarà la Lliga al camp de l'Alcalà. Les andaluses, conjuntament amb Agarenques i el Castelldefels, són els tres equips que han perdut la categoria. El Terrassa Futbol Club ha guanyat aquest diumenge per 0-1 al camp del Masnou i retalla les distàncies amb els llocs de play-off que estan a 3 punts. Els de Miqui Carrillo, cinquens amb 56 punts, han aprofitat l'ensopegada de l'Europa que ocuparà la quarta posició, ja que no ha passat de l'empat a casa amb el Sant Feliuenc. L'equip agarenc ha pogut resoldre el partit en la primera meitat, però no ha estat encertat de cara a porteria. Gallar, amb una vaselina que ha sortit fora i una bona jugada per la banda esquerra que Marc Vilajosana no ha aprofitat, han estat les primeres ocasions. Per la dreta, Gallar i Jaime també han portat molt perill, però no han estat encertats a l'hora de superar Pociello. En el segon temps, el Masnou ha avisat amb una rematada al travesser d'Héctor als 4 minuts. El tècnic del Terrassa no ha tardat a moure banqueta i la sortida d'Isaac Maldonado ha estat providencial. Un contraatac iniciat pel davanter que, combinat amb Juli, ha significat l'únic gol del partit. Montoro al contracop i el mateix Maldonado, amb una rematada molt desviada, han pogut sentenciar. Els agarencs, però, s'han tirat enrere i el Masnou ha estat a punt d'aconseguir l'empat en el darrer minut, però Ortega ha salvat davant el xut d'Eric Blasco. Avui l'important era guanyar, hem guanyat, seguim a la lluita i ha sigut la lectura positiva. Era un partit molt complicat i bueno, ho hem tret endavant. El Masnou ha jugat molt, era molt difícil, bueno, hem sabut marcar el gol i patir, però bueno, són tres punts iguals que els altres i hem de continuar. Portem així tota la temporada, penso, entre els 5-6 primers i bueno, estem allà, a veure si diumenge tenim un partidàs amb el Cornellà que hem de guanyar i a veure si podem continuar dalt. Contra el Cornellà, diumenge a les 5 de la tarda el Terrassa podria acabar de reenganxar-se al play-off. El club posa les entrades anticipades a 5 euros. El Club Natació Terrassa ha empatat aquest dissabte 7 gols a la piscina del Club Esportiu Mediterrani en partit corresponent a la 20a jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Els de Dani Nart mantenen el segon lloc a la classificació perquè el Mataró ha aconseguit el mateix resultat a casa davant del Sant Andreu.
Com era de preveure, no ha estat un partit fàcil per als agarencs davant d'un rival que ocupa la quarta posició, l'última del play-off, i que amb aquest punt pràcticament s'ha assegurat disputar la promoció, quan queden només dues jornades per al final de la fase regular. El partit se li ha posat molt coll amunt al natació, que ha encaixat un parcial de sortida de 3-0. La reacció visitant ha estat immediata i al final del primer quart els terrassencs han empatat amb els gols d'Òscar Carrillo, Abraham Alcaide i Ricard Alarcón. Al descans, però, els del barri de Sants han marxat amb un avantatge de 2 gols, 6-4, aprofitant un major encert de cara a porteria. A la represa, el Club Natació Terrassa ha eixugat les diferències i 3 gols consecutius en el tercer quart mitjançant Danat Galef, Òscar Aguilar i un tercer de Carrillo li han permès posar-se per davant. Daniel González ha establert l'empat a 7 definitiu perquè en l'últim període no hi ha hagut gols gràcies a les intervencions de tots dos porters. Evidentment, al final s'han imposat les defenses. Els dos porters han estat extraordinaris i han fet que, bueno, que totes les accions que han fet, que han sigut moltes i abundants i moltes, doncs, les accions que de cara a gol i amb opcions de marcar gol. El Club Natació Terrassa disputarà a casa els 2 últims partits de la fase regular. El primer d'ells aquest dissabte contra el Catalunya. El Club Natació Terrassa ha fet un pas molt important per assegurar-se el 6è lloc a la divisió d'honor femenina de waterpolo, després de guanyar per 9-7 el Club Natació La Latina de Madrid, equip que ocupa la 10ª posició. Les visitants han aguantat bé el primer quart i part del segon, ja que han aconseguit contrarrestar els 2 primers gols de les agarenques. Amb empat a 2, però, un parcial de 3-0 del conjunt de Xavi Pérez ha encarrilat la victòria, arribant-se al descans amb 5-3. Una bona defensa de les locals, les intervencions de la portera Ana Copado i un major encert de cara a gol respecte a l'equip visitant han permès al Club Natació Terrassa mantenir el coixí de gols en el segon temps. Portem 3-4 setmanes amb una molt bona línia, a vegades no ens han acompanyat els resultats, però el joc i la intensitat, que és el que més valorem nosaltres, estava i sabíem que la victòria arribaria en un moment o altre, així ha sigut. Avui ha estat un partit físicament molt dur, amb un rival molt bo, que anava amb una intensitat molt elevada i nosaltres hem sabut contrarrestar això. La Lliga no es reprendrà fins passat Setmana Santa. El Club Natació Terrassa visitarà el dissabte 26 d'abril el Mediterrani per acabar la temporada rebent a casa el Dos Hermanes de Sevilla. El Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte la gran festa de la cultura popular. La Culturassa ha arribat a la seva 4ª edició amb l'objectiu de mostrar a la ciutat què fan cada una de les entitats i fomentar la cohesió entre els grups. La jornada, organitzada per la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de Terrassa, ha comptat amb tallers, assajos i diverses actuacions des de ben d'hora del matí. Per al president de la coordinadora, Manel Tomàs, és una bona oportunitat per fer visible la seva activitat més enllà de la festa major. I els ciutadans sàpiguen la feina que fem, que no només sortim per la festa major, que puguin conèixer les interioritats dels grups, com fem els assajos, com ballem, com fem les danses, com practiquem els sons, les músiques de tabals, de gralles, etc. Enguany s'han incorporat 2 novetats. A la 1 del migdia ha actuat el Maqui de Sallent, un gegant estrenat l'any passat en record dels guerrillers antifranquistes. Just després, un aperitiu, un concert de gralles i l'estrena de la música Vermut i Tarragada, composada per Roger Aulet. Durant tot el dia, doncs, han compartit espai gegants, castells, bastoners, diables i també grups de foc, de música i de dansa. És una festa que està plenament consolidada i que serveix això, no?, per visualitzar el potencial que té la cultura de la ciutat i sobretot també, doncs, perquè les entitats es coneguin, entrin en contacte amb elles i també, doncs, puguin col·laborar. Però estem contents, a més fa molt bon dia i penso, doncs, que ja és un referent molt clar en el calendari d'activitats culturals de la ciutat. La 4ª edició de la Cultura s'ha acabat amb una sessió de treure ball amb el grup Se'n Fa Una. Els castellers de Terrassa han celebrat la festa del local aquest diumenge amb una actuació al Raval de Montserrat. Els Blau Turquesa no han començat amb bon peu la jornada amb un 5-7 que han hagut de desmuntar quan faltava poc per coronar-lo. Després d'haver pogut aixecar el 5-7 en el segon intent, la colla terrassenca tenia la intenció de plantar a plaça el 7-7, però finalment han decidit decantar-se pel 4-7 amb l'agulla. Ja a la 3ª ronda, els castellers han descarregat el 4-7 i han acabat la diada amb un pilar de 5.
El cap de colla, Xavi Nouvila, s'ha mostrat satisfet, tot i no fer una actuació perfecta. Els blau turquès afronten una temporada amb més optimisme que mai. Amb els castells que ens estem plantejant en aquestes alçades, 5 de 7, el 7 de 7, que normalment ens plantejàvem per Sant Jordi, doncs clar, estem avançant 3 o 4 setmanes a aquests castells, no? I això, doncs, clar, juntament amb aquests canvis que sí que verdaderament estan funcionant, ens ha de possibilitar fer els castells de 8 quan abans millor. La colla terrassenca ha compartit plaça amb 3 colles més. Els xics de Granollers han aixecat un 3 de 7, un 5 de 7, un 4 de 7 i un pilar de 5. Els castellers de Cornellà, per la seva banda, han descarregat un 3 de 7, un 2 de 6, un 4 de 6 amb l'agulla i un pilar de 5. Per últim, els segals d'Osona han plantat a plaça un 4 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 i un pilar de 5.